Bon dia, soc Miquel de Pega una Volta i avui estem en la Serra d'Espadà perquè anem a fer el GR que la travessa de punta a punta. Com podeu veure, jo he començat en Nules, allà baix, a l'altura de la mar, i estem deixant darrere tot el que és la planícia dels Camps de Taronxers per a començar a pujar a la muntanya i a dinsar-nos dins de la Serra d'Espadà. Paraules sense sentit, Paraules sense sentit, jaqueta, maleta, caixó i coixí. paraules sense sentit, Mots perduts pel camí, paraules sense sentit, paraules d'amor textil. Bon dia. estan bons, Estan boníssims. Armari amb versos que no he escrit, i a set pitet i el petit jo petit, costumari de lletres compartit, crecerà directe. Les pujades són bones, però la vista val la pena. Castell de Castro, venint d'allà, i allò crec que és Artana. De Sant Martí, paraules sense sentit, paraules sense sentit, jaqueta, maleta. Ja estem arribant a Eslida, anem a buscar algo per dinar, per agarrar forces, i després ja a buscar un lloc per a dormir i preparar-se per a demà. Ahí teniu. camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són. Vam deixar-ho tot, el cor encès pel món, per les parets de l'amor sobre la pell. Érem dos ocells de foc sembrant tempestes. Ara som dos fills del sol en aquest desert. Mai no és massa tard per tornar a començar, per sortir a buscar el teu tresor. Camins, somnis i promeses, camins que ja són nous. En el vídeo del barranc de l'infern ja parlarem dels moriscos, ixos musulmans que després de la reconquesta cristiana, a poc anaren perdent els seus drets i varen ser relegats cap a terres menys fèrtils. Ix és el cas de la Serra d'Espadà, on majoritàriament els seus pobles estaven habitats per moriscos. Els moriscos, que a poc havien perdut els seus drets, en l'any 1526 varen tindre que batejar-se per decret. Això va provocar un alçament dels moriscos de Benaguasil, al que també se van unir els pobles de la Serra d'Espadà. A partir d'ací comença un dels episodis més negres de la nostra història. Les tropes cristianes ataquen als pobles de la Serra d'Espadà, però com els moriscos coneixien bé la zona i també tenien castells com este de l'Alcúdia de Veo, varen saber protegir-se i varen guanyar en diverses ocasions a l'exèrcit cristià. Finalment, Carles I, l'emperador, va portar soldats i mercenaris alemanys que estaven molt ben entrenats, i així va ser com finalment varen poder guanyar als moriscos. Això va provocar que la vida dels moriscos empitjorara i molts d'ells varen ser portats a València per ser venuts com esclaus. Després de tot, el final ja el sabem, que l'any 1609 varen ser expulsats definitivament.
Alguna volta s'heu preguntat d'on ve el suro que s'utilitza per a fer els taps de les botelles de vi? Bé, la resposta és d'un arbre, i este arbre és la surera. Com podeu veure, la surera crea una escorça protectora al seu voltant que el protegeix, per exemple, dels incendis forestals. Esta escorça es pot traure delicadament per a després fabricar els taps de suro, o antigament fabricaven neveres per a aïllar-ho tèrmicament, i la serra espadà és un molt bon lloc per a poder veure aquest tipus d'arbre. I li dona un toc especial, ja que quan anem caminant podem veure, depenent del temps que fa que li han tret l'escorça, el podem veure d'uns colors o d'uns altres. Quan fa menys temps és un color roig intens. Com podem veure, així estem rodejats d'un bosc de sureres. Així l'espessor i d'on es trau el suro. Sense saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar. Per sortir a buscar el teu tresor. Del Mas de la Campana, una vegada pugem una gran rampa que n'hi ha. Així tenim el camí que va cap allà i nosaltres anem a desviar per anar a buscar les trinxeres de la Guerra Civil. Quan arribeu així dalt del tot de la Puigà, teniu que fixar-vos a la dreta i ahí ficarà trinxeres i n'hi ha que seguir este camí. La batalla dels moriscos del 1526 no va ser l'última que es va lliurar de la Serra Espadà. Desafortunadament, durant la Guerra Civil, entre el 1936 i 1939, la Serra Espadà també va ser molt important com a línia defensiva per a l'exèrcit republicà. Els republicans anomenaven a esta línia defensiva, que començava en Almenara i atravessava la Serra Espadà, la línia X i Z. Com podeu veure, així tenim una trinxera en els seus nius d'ametralladora i que s'utilitzava per a controlar els passos entre les muntanyes de la Serra Espadà. Teniu que imaginar-vos que en aquella època no hi havia tanta massa forestal i per tant era molt més fàcil controlar els passos. Anem a continuar, que m'han dit que n'hi ha moltes més. No és senzill saber cap on has de marxar. Pren la direcció del teu cor. Mai no és massa tard per tornar a començar. Volia veure si arribava al castell de Villamalur, que també n'hi ha trinxeres, però no queda molta llum i està caient la boira ara. Així n'acabarem. Camins que has de fer sol. Camins vora les estrelles. Camins que ja són nous. Això que no ho veig a la mare, Bueno, al final se m'ha fet de nit, però com estava a prop del refugi i era per carretera bona, he decidit continuar i estem quasi ahí. Vinga, anem. I ahí està, el refugi. Vaig a preparar tot per dormir i a descansar, que demà serà un altre dia. Demà arribem a Montanejos. Tercer dia de la Trespadà. Hem eixit de la Rambla de Vilamalur i estem anant cap a Torralba del Pinar.
I així tenim el castell, o les restes del castell, de Vialeva. Així que anem, que Marina i Trotsky nos esperen en Montanejos. Anem! La roba que et poses quan jo t'he vist. Les calces... Això no sé què és. La mare de Déu. Això què és? I el teu abric, aquella que et lleves quan ve la nit, aquella que et mires davant l'espill. Allò que ens queda si estem al llit. Paraules sense sentit. Peus arracades i algun calcetí. Despullant-me nu amb el teu dit. Imatges d'ulles del Dalí. Paraules sense sentit. Paraules sense sentit. Jaqueta, maleta, caixó i coixí. Paraules sense sentit. Mots perduts pel camí. Paraules sense sentit. Armari en versos que jo no escric. Paraules sense sentit. Jaqueta, maleta, caixó i coixí. Paraules sense sentit.